Y ahora anoten estas próximas citas de la Universidad Miguel Hernández. El Col·legi de Farmacèutics d'Alacant entregarà un xec de 1.000 euros al millor estudiant de la Facultat de Farmàcia de la Universitat Miguel Hernández. També entregarà 500 euros al segon i al tercer millor expedient acadèmic d'esta facultat. Es tracta de la segona convocatòria d'este premi, que és fruit del conveni entre totes dues institucions. Ya están abiertas las prescripciones para la 10ª maratón de creación de startups. Un programa del Parque Científico de la UMH que combina formación, asesoramiento y financiación para la puesta en marcha de empresas innovadoras. La maratón comenzará en octubre y durará 6 meses. Se repartirán 64.000 euros y premios especiales entre los mejores proyectos. Además, los ganadores se beneficiarán de un año de estancia gratuita en el Parque Científico de la Universidad Miguel Hernández. Per als que vulguen continuar formant-se durant el període estival, la Universitat Miguel Hernández ofereix 40 cursos d'estiu de temàtiques molt variades. Enguany, tots els cursos es desenvolupen en línia, la qual cosa permeteix a l'estudiant seguir-los al seu ritme des de casa. Els cursos d'estiu estan oberts a tota la societat i s'impartiran fins a setembre.